Em dic Sergi Compte i sóc el fundador de l'aplicació d'Obarri. Obarri és una aplicació que ja es podrà descarregar a la primavera d'aquest 2021 i que permet als consumidors recollir recompenses comprant a les botigues del seu barri. El nostre objectiu és ajudar a reactivar l'economia després de la pandèmia. El que volem és que els usuaris i els consumidors puguin guanyar recompenses comprant als comerços del barri i després puguin gastar-les en els mateixos comerços. Obarri és un projecte que neix amb l'ajuda de la incubadora TIC de Redesa i també d'Empren URB. Hola, què tal? Jo sóc el Gerard Torres i sóc el creador de la Casa del Training. El nostre projecte és un gimnàs online, una plataforma d'entrenament, nutrició i motivació que planteja que cada persona pugui canviar el seu cos i, de fet, tota la seva vida en un període entre 10 i 18 setmanes, depenent dels factors de cada persona. A partir d'aquí, la idea és que es mantingui aquest cos que aquesta persona sempre ha desitjat al llarg de la seva vida, però aquesta és la idea, que en molt poc temps pugui canviar la seva vida amb un mètode que està aprovat en més de 100 persones. La incubadora TIC per mi ha sigut super important perquè m'han ajudat a desenvolupar i encarar aquest projecte i a desenvolupar també el pla de màrqueting.